Pares i fills han pogut gaudir aquest cap de setmana de la jornada de cloenda de les activitats esportives de tardor i hivern que ha organitzat per aquest 2014-2015 l'àrea d'esports de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Unes activitats que aquest any han comptat amb gairebé 600 inscrits, una xifra que suposa l'augment d'un 10% respecte al total d'inscrits en aquesta temporada l'any anterior. Concretament, les activitats infantils en la franja horària de la tarda han incrementat una mitjana d'un 21%. Cal remarcar també que l'equip de competició ha duplicat aproximadament els inscrits, així com també els seus bons resultats. Una temporada d'hivern molt positiva. Hem competit a part de fer l'activitat cíclica i diària, també hem competit a diferents disciplines, com pot ser el pàdel i el tennis, que hem anat amb coses del Consell Escolar, al Consell Esportiu. També participant en natació, que avui justament estem a les finals nacionals i tenim 100 nens que estan competint per una medalla nacional i un grup de relleus. I bueno, molt contents per tot el que hem fet. Agrair als monitors de l'àrea d'esports tota la seva tasca i que s'han desenvolupat durant tota aquesta temporada, que sense els monitors doncs, l'activitat no hauria sigut la mateixa. I bueno, i agrair a tota la gent que ha participat, que l'any que ve torni a participar i que, bueno, que l'estiu fem noves activitats, noves coses i que s'apuntin. En aquesta jornada, que va tenir lloc dissabte al matí, els nens i els seus pares van poder jugar a bàsquet, handbol, pàdel, tennis, natació o fer activitats de psicomotricitat i multiesports. Nosaltres muntem una jornada de pares i fills, que cada disciplina esportiva pues, fan el seu lloc a la instal·lació que ha fet durant tot l'any, i aquell dia pues, els pares i els fills tenen una interrelació diferent i el fill li demostra al pare tot el que ha après durant tota la temporada i així poder pues, pots fer una jornada més oberta, més dinàmica i més bonica. La jornada va acabar amb un refrigeri al gimnàs Difrensa. Des de l'àrea d'esports s'està treballant per oferir una oferta variada, assequible i per a totes les edats d'aquestes activitats esportives per aquest estiu.